Significa que es Parkour GTA per ya. parmos multivehículo con mega rampa by X Lorenzo Mythic 95 YouTube. Magazo. Nada fue la elegir. Ah, un canis. Yo estoy cani. Vale, a pro. No, tío, a ver, si es plau, si es plau. Y yo en la Vapid. Aquí está la XL. Sí, molt bé. Vols un pin, una xapa o una barreja? Un caramel. Vols un caramel? No, vull una barreja de fitxers. Pues no en tinc, actualment. Ja te donaré un caramel. Cómpramela. Crau la ràdio. Ara, home. No, la ¡Ojo! sobre és molt dolenta. Albert, tío. Adéu, Almenys t'he avisat, que t'hagués, no t'hagués, igual, que t'hagués pogut no avisar. Saps? Sí, no? I m'he volat per sobre i m'he motivat. T'he avisat, t'he dit, ojo que voy, i era. Que lo teu, tio, Albert. Ai! Veus? Tu Com també si... et pensaves que tenies paracaigudes. Hola, qué guapo. Mira, Albert. Se va tunejat. Tiene las mismas rodas que al LG. Y tiene tunejat. Y digamos tiene más escolas que el LG. Chaval, que el pepino no está en la sangre ni así. Bueno, a ver, me falta Però a una veure, barra, si toca ve que la no vols que barra. una antena, un ruc. No, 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 ya, te he adelantado, te casi cagai. Me compraràs la Sanky i m'agradaria ser així. La Sankin és un cotxe que m'agrada molt, el PS3 el tinc i l'utilitzo molt per fer rutes. Pues ja està, ens comprem la... ens robem la Sanky per allí. Dic, quina és millor, la XL o l'altra? Gràcies. A sobre que t'ajudo. Sí, ajudar-me a reaparèixer, no? Però si t'he ajudat a pujar, l'únic que no sabia que cauries. Però la meva idea és Hola, ajudar-te que a guapo, pujar i tinc això la no L... puja. tinc aquesta tunejada com Com el l'LG. cotxe que t'has agafat. Com l'LG, a mi t'ha passat el mateix. És un bug, crec que t'has tirat aquesta buguejada, eh? El GTA. Doncs és el Però mateix que, pues bug. queda guapa així, l'únic que no li peguen són les rodes, que les tinc així de luxe, però No! bueno. No m'ho puc creure, estava a punt d'agarrar el puny i he caigut. Que pringat. El karma per haver-me fetejat. I ara me canvi i me fico un color blau així per la cara. Vols que fes aquest color A veure, igual blau? portes el meu ara. No, no, aquest blau és el que em poso sempre als cotxes quan no són meus. Un blau És que com merda. un pepino que està al teu, la teva tanqui. Sí, Una l'únic que li pregunta. sobren... Mira, si te fixes les rodes li sobren perquè són així de luxe, però bueno. Sí, bueno, a mi també passa el mateix, igual que també tenia allà davant, que se queda fatal. Igual tens faldons, ara, i si jo sí que tinc faldons, llavors tenia que anar allà davant. És que si no, em fico fatal. Jo també tinc faldons a l'Eli i aquí no se m'ha ficat. Ah, jo he pujat això i he caigut a aquesta rampa negra, tio. Albert! És que no, Albert. Que t'hagués pogut tirar i no ho he fet. Ja, però és igual que sí que tu tiras perquè ja havies agafat el punt. Si no havies agafat... No, és aquest. Ja, no que transparent tant tu. Ai, Sama Simba, ai, Simba Sumba, ah, mai, adeu. Oh, mare meu. Ai, no, ara tinc el color merda que tenia el Marcel sempre. Ara tinc el mateix cotxe que tu, saps? Mateix Vull dir, color. el mateix color. El blau merda aquest que tries. Tio, m'agrada molt, tio. A mi no. Si et compres un cotxe amb aquest color, no pujaré mai amb tu. Sí, pues me sembla que al GTA el cotxe que vull comprar serà un color semblant. Torna-t'hi de tunejat com l'Eli i no caiguis, que vull que el que es quedi així. Però el motor Ah, també aquesta carrera t'utilitzarà. l'he vist. Aquesta carrera l'ha jugat el Dani Rep fa poc. No sé si només la vaig mirar, sencera. És que m'està costant una mica això, tu no? T'ha pujat a casa tu? Com? T'has passat? Ah, no, has caigut. No. What? On estàs?
What, de turbo? What, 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 what? Ah, que se me hace un bote. Y yo allí todo motivado a tirar. What, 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 what the fuck, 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 what the fuck. A ver, que no busque una pared. Frena. No, no la veía. Coño, si cae, vaya puta merda. Sí, yo también. Va a quitar el coche, el culo merda. Ya tiene el coche blanco. Tío, ahora tiene el culo merda, no, que voy tras la fan mate, pero. El frenar. Frena. Puto inútil. Tío, però el sanguin té molta potència, o sigui, pot pujar la pendent superforta. A veure... Ara torno a tindre el meu tuneig. Ojo, que vaig! Albert, tio! Com... Tio, vés-te la puta merda ja, hòstia puta. No ho he fet volent. La polla no ho has fet volent. No. És que no he pogut frenar. Sí, serà això. Ojo, que vaig. Claro, si sol eres tu. En què més volies que et xoqués? La paret. Ai, que no, que això no és terra. Què fots? Pues que em pensava que era roig i de terra, m'anava a pensar el terreny. Sí, el terra del principi era. Sí, però em pensava que era terra d'ara. A veure, Albert, te puc xocar, quasi. Sí, xoca. Jo t'ho no permís. Tu vols anar cansada d'aquest looping, tio. Jo, que no me'n fiava Sanky, de rap. A més, la Kitchele, que és una lea, Kitchele, o la seu W. Un moment, sisplau. Un moment, sisplau. Doncs accelera una mica, si puc fer la curva. Ja està. Què és millor, la Sanky, la Kitchele, o la seu W? XL. Sí? Quina diferència hi ha? A veure, que tiraré, eh? Un moment, sisplau. Vale, estic viu, tranquil. Merda, si m'ho hagués sentit abans, si hagués pensat abans, no ho hagués fet perquè estic gravant i ara se m'allargarà el vídeo. I a més me caig. Tanta tonteria. És que ets inútil. Ets inútil l'acabat, tio. Deixa't de tirar abans. Com vas tu sempre. És que tot aquest... M'ha gastat tot aquest temps per després caure, tio. És que joder, a veure. Ai, vés-te'n a pastar. Vés-te'n a pastar tu. No caiguis! Gràcies, Sanky. D'un cop un cotxe m'ha fet cas. Espera que vingui jo. El teu diferencial el trenques i acabes pujant, això m'agrada. Ah, si t'has caigut, igualment. M'has fet perdre tant temps per caure't igualment. Sí, seré jo el que t'haurà fet perdre temps a tu. Bueno, no, tens raó. M'has ficat tanta pressa que has fet que... Montons. Que em caigués, i m'has ficat tanta pressa que has fet que em caigués, i a més, no m'ajuda. Has fet tu, has fet tu, has fet tu, has fet tu. O sigui, i a més se cau ahí, volia dir. Frena! Aquesta te la perdono perquè tens raó i és la venganza, però una altra no te la perdonaré. Sí, te la mereixes, la meva puta. Per això ho dic, que aquesta te la perdona perquè era la venganza, però que una altra no te la perdonaré. Tio, puto sangin de merda, pots ficar-te bé? L'acabes de dir que era molt bon cotxe i que te la compraries i ara la insultes, ets una mica bipolar. No, bipolar no, però...
cercanos contrarios en opinión. Si puc comprar una puta merda, no? No tinc dret a gastar-me els diners que vulga. Ah, eh? No. Pues ho sent, però te fots. Però que Soc... la compraré ets, ets el meu una puta esclau. merda. Des de quan? Des d'ara. Vale. I fins quan? Puta inútil de merda. M'he caigut a la fletxa. Sí, jo per la dreta, tu per l'esquerra, o al revés, quina vols fer? Et dius que ho he llegat tota la part de darrere, no? I tu la del davant. Que ets sigut tu, que va contra mi, no jo contra tu. A veure qui arriba abans. Tu. O tu. Adversitats. Bueno, tu has intentat... Tu has intentat anar ràpid, jo he anat poquito a poquito, i bona letra, i t'he Això no guanyat. és tot anar ràpid, estava derrapant la roda de la bala i bueno, va, ara caic. Aquest cotxe és molt inestable, saps? Quan perd una roda... Que mala puta. Exacte. Passa que no ho vull dir jo perquè jo sóc ben parlat. Simplement estàs gravant. I a mi no me'n Eh? recordava d'estar allà, però bueno. Tio! Sí, bàsicament quan se'm va la roda i sobretot la de dalt se'm va la puta cosa. Veus com sóc més bon parlat que tu? T'hauré de limpiar la boca amb sabó. Sí, ja. Amb Fairy. lejía. Amb Fairy. Amb lejía. Ojo que voy. ¿Alguna marca més de... Adeu. ¿Alguna marca més de desintoxicant? En Xella t'has mort, ja? És que he dit ojo que voy No, a no, no. morir-me. Jo era que estic sobre teu, bona meva, no. No, sobre teu, ara estàs tu sobre meu. Vale, Marcel, no és tan difícil, és tan fàcil com quedar-te aquí. Veus? Si I vas anar molt ràpid. lent, és el que em passa a mi, te bugueges i te fa fora. Però a mi abans m'ho vull deixar aquí, m'ha quedat bé. Sisplau, sisplau, sisplau. Més sang, quina No és entenc tonta. per què no... Tu ets uns cotxes derrapen bé, aquest no sap derrapar. S'ha quedat una roda darrere fora i no pot pujar. És la meva sang, ara. T'ajuda. No, ara ja he Però pujat, t'has però vull inventat de la dir... vida. Sí, a tu tot el que siguis plantejar pel darrere, t'agrada. Sí, igual tu també, tot el que m'han dit. Sí. Perquè m'has deixat la part de darrere del cotxe, xaval. És una Mentre puta sigui... merda. Tota Mentre la part de sigui... darrere del cotxe és una puta merda. Mentre sigui el cotxe. Sí, és el del cotxe, per sort. Albert, tinc pila menys per sortir del pau. Vale, Albert, solta que té un saltet i la fletxa, vale? Si pot ser no et tornis a morir a la fletxa. Gràcies. Morta, que el Molt bé, saltet. Albert, ja estàs un altre cop a la fletxa. Ara no et caiguis. Si me caig, Marcel, vinc, pujo a dalt i te foto una hòstia. Per què? Si te tires allò, pues vale, però joder, si cauràs tu. Oh, la camioneta de l'equip A. Va, me fico aquí per emprenyar una mica. No, que no, que la fragoneta aquesta no puja. I s'ha aquí excel·lent ni merda, això és una fragoneta. Un cotxe No petat, en sé si se realitat. caurà. I què No pedo sé si se toques? caurà. Accelera en van. Així, molt bé. Accelera, accelera. Tira, tira. Vinga, pues, tira cap baix. Jo segueixo, vale? Que de marxa. Jo segueixo que tens un quart d'hora de marxa. Que no sap frenar aquesta puta merda. Ja te faig NF, vale? Si eso. Que la vull acabar jo soleta, aquesta carrera. Jo l'acabo, aquesta carrera, xaval. Enric, em dono. Sí, acaba Tu quan va arrenques. pel punt 7 de 16. Ai, poll, vinga, canviem de carrera. Oh, aquesta Nena! furgoneta ja té potència. Sembla que no, però... Que tu dius jo que tenia potència, però és una puta merda. No, estic dient la de l'equip Trec el A. seu equilibri. Ah, també. Tots tenen potència, la Sankey, l'equip A, però l'estabilitat, xaval, de la Sankey, l'equip A No, segur que en té més, però l'equip A la té molta veritat de la Sankey estabilitat. és una puta merda. L'equip A és molt estable. Perquè és molt baixa. Sí, aquest és el problema, Tio, si la me Sankey xoco... quanta gent pot portar? 6. Espera, com ho dic?
Tio, doncs me la compro i podríem anar 6 persones. T'imagines 6 persones animar a tothom? I de què et serveix? Si amb un Buah, cohetazo te la és una peten. matança. Amb això millor Què? un Nyshark. No, però sol pot disparar un paio. I el que està conduint ni sol pot disparar recte. A Nyshark. Bueno, però 6 Nyshark. Sí, ja, però el Lugo no s'ha venut el Nyshark, se va comprar i se l'ha venut. Tu, pues, aviat ho faràs, perquè ho fas amb tot. No, no. Pots parar de caure, puta fragoneta de merda? No, el Nyshark no me'l vendré. I me vaig vendre el Hammer per poder-me comprar el Nyshark. Pensa, si me vaig vendre el Hammer, és que era important, Sí, saps? però el toros... Toros perquè no me va agradar. Què? El Toros també el vaig vendre pel Nyshark. Ah, no, el Ja. Toros pel Centorno, crec que va ser. No, el Centurral el tenia abans Pues pel del Nyshark. toros. Sí. El toros el tenies, el Centurral el tenies, em recordo que tenies el Centurno, I el Tesseract, que acabo Tether. de fer algo que no sóc ni jo com ho he fet, saps? Tens el Centurno, Tesseract i el LG. I el Hammer. I m'he venut Abans ens vam el comprar Toros i tots junts. l'Elegy. Allí l'Elegy i Hammer. el Hammer. Per comprar el Nyshark. Ah, bueno, i perquè he comprat coses pel búnquer i coses d'aquestes, i armes noves. Ah, jo no. Aquest no serà el cotxe més inútil, no? El cotxe que tinc ara. La fragoneta? No, el que tinc ara, mira cap dalt. Sí, ara miraré cap dalt. No, però para i mira cap dalt. On estàs? No et veig. Què, et veig un aleròson. Pues això. Estic tirant endavant i el cotxe no puja. I estic movent endavant i enrere i l'únic que fa és baixar. Veus? Mira, cap baix. Tracció trasera. Abans ens ha de carcurar amb tracció davantera, tracció trasera, tio. Per això prefereixo el Tesserat, que és tracció 4 rodes. Què? Per això prefereixo el Tesserat, que és 4 rodes. Jo, els elèctrics són de 4 rodes. Mira, hi ha altres coses que no són 4 rodes. Em sembla que el Centauri és que són 4 rodes. Marcel, com que hi ha la flexa, el que passarà, no? Que ara té com el mando nou. El I d'aquest mando, Centorno... ja la No ho puja. sé, eh? Com que hi ha la flexa? Vale, tinc la fragoneta de burrito blanc, que És burrito. fàcil. Blava, no, en sèrio tinc reflexe blau? Ah, no. No, és fàcil la de la furgoneta. Lo difícil és després, Ja. No, el no, cotxe que ara tinc surt ara. bé. Però vull veure. Tio, fragoneta de merda, puja, gràcies. No he pillat Tio, punt, pues no, de sí, és veritat. fàcil. No, no he La pillat punt. fragoneta és fàcil. I la fragoneta també és fàcil. El problema és després, El el Lugo cotxe que tinc està... ara. Què? El problema és el cotxe que tinc ara, que és més inútil, pobre. Super baixa tracció trasera sol. I has de fer... I xoca amb tot arreu. Lo dels bancs és possible? Sí. Va molt just, però hi passes. Sí, pues jo no hi passo, eh? Si sóc massa bo. Gol! No caiguis, Marcel. Tu derrapa. Sí, mare. Pues està bé, aquesta fragoneta. Tu les rodes massa petites, jo crec. Sí, rodes de Jo bicicleta té. vull comprar una que... La rompo, saps quina és la rompo? No. Una fragoneta que es veu més per joc. I no és La de legítim. les notícies. Sí, també, a les notícies, la gran majoria de les coses. A les notícies, aquella, hi ha No, no puc un frenar. d'esto, hi ha una variació que és todoterreno. Una variant que és todoterreno. Vale, tinc la Que és... meta. No, No caiguis abans d'agafar el punt inútil. Si m'agrada. Te falta molt? Sí. De quan estàs? Però quin cotxe és aquest tan inútil que deies? Ah, aquest és el Tyrus, és el Senna, a la realitat. Està molt guapo aquest cotxe de la realitat. Saps qui és? El Salomon Dream. M'és igual. Passa tu, va. Saps qui és el Salomon Dream o no? No. És un paio americà que té molts diners i que es compra un munt de cotxes. I se va comprar un cotxe, l'està comprant el Senna, que és el nou de McLaren, i al cap de la setmana se li havia explotat el cotxe. I què va fer amb ell, pobre? No, no li va fer res, estava conduint, de sobte va veure el retrovisor, va tindre sort que ho va veure, perquè el tens el motor darrere i no ho veus. Va veure que sortia foc del motor.
Si se'l va cargar ell o va Tomàs ser el cotxe que... o és el cotxe que estava malament? No, va sucar el motor que de repente, pues, bueno, va començar a petar, a fer foc i Uf, llavors va tindre temps de marxar del cotxe i va començar a explotar tot. quina mala publicitat per McLaren, no? Sí, però... Joder, què li passa amb aquesta puta merda de cotxe, tio? Sí, per això ho dic, és una merda de cotxe aquest. Què tens per molt? No està fet per curs, no està fet per fer per curs. Ara estic, acabo de començar, o sigui, encara estic al primer punt d'aquest cotxe. Acabo d'agafar-lo, el cotxe. I no em puc passar ni a la primera rampa ni en tres, o sigui. No, n'hi ha dos. D'aquestes que has de tirar cap al costat, n'hi ha dos. Pues jo no consigo girar cap al costat. Com Perquè ho la faig per tercera girar al és... costat, que sí que di dalt? poc a poc i passant al mig del Poc cotxe a per la poc sota la cantonada. puta el cotxe. Què? Passant al mig del cotxe per la cantonada. El cotxe per la cantonada. El mig del... passant el mig del cotxe per la cantonada. O sigui, una roda fora i una de dins. Queda-te'l. I cau sol començar, que guapo, tio. En primera persona, a veure què tal és. El cotxe en primera persona està guapo, aquest cotxe. Pares de vibrar com si no sé, jo què sé què.